nens i les nenes de l'escola Carlita Piscí us venim a explicar com es mouen els colors amb la llum. Un dia, a la classe posats papers de cel·lofana al vidre, hi havia sol, però el terra ni un color estava. I vam portar la terrasseta i vam veure que a les classes de P4 i de P3 hi havia sol, però a la nostra no, i a les grans també. Havia un arbre molt gran que tapava la llum del sol i per això ens feia ombra a la nostra classe. Hem anat a l'escola de música, hem posat papers de cel·lofana per veure si sortia alguna cosa. Al matí els colors estaven en una altra paret. Després del patí vam anar a la classe de música i vam veure que els colors estaven al terra i en les sabates i en la camiseta i en el cabell. I també podíem fer ombres. Vam barrejar colors i el vermell i el groc feia taronja i el vermell i el blau feia el lila i el groc i el blau feia verd i vam anar al pati amb les ampolles de colors i vam fer l'esgarrafament amb les ampolles i els colors eren el vidre i vam fer una torre. Vam anar a la sala de música, estaven buscant els colors però no hi eren. Com és que els colors es mouen? Com que nosaltres som els que ens pensem que estem quiets però que el sol no es mou, doncs llavors quan la Terra va donant voltes al voltant del sol, també va donant voltes sobre ella mateixa i quan a Barcelona és de dia, a Amèrica és de nit. Anem a comprovar-ho. Vam posar una capsa amb papers de cel·lofana, després la vam fer girar al voltant del sol, però era una llumeta i els colors no es movien. Amb la capsa vam fer que la capsa de la volta feia mateixa es mouen els colors. I ho vam comprovar amb la bola del món, però si la Terra sol dona voltes al voltant del sol, sempre seria de dia a Barcelona. La Terra va donant voltes al voltant del sol i també sobre ella mateixa. Quan Amèrica és de dia, Barcelona és de nit. Quan Barcelona és de dia, quan a Barcelona és de nit, Amèrica és de dia. I van anar al pati, que uns eren de sol i els altres de planeta, i anaven girant al voltant del sol i ells mateixos. Moltes gràcies.